Cuando quieras, ¿eh? No, espera un momento, no la cagues, no la cagues más. Sí. Por tu la meva Biblia, ¿eh? ¡Hombre, grande! Amb qui et cases, amb qui folles i a qui mates. Ah. Jordi Collado, Lorena de la Fuente o Rico Man? Amb els tacons allí, xiqui, xiqui, xiqui. Escolta, però... Amb qui et folles, Montse Adán o Sandra Ramos? Home... Però això es pot fer? Em dic que no et follaràs a ningú dels tres, llavors. Bueno, pues, tu has vist a Pedro Sánchez? Oh... Molt bé, bueno, seria, deixem això. Escolta, i seria, mira'm. Mira. Home. Y nos vamos de ruta en la Rambla a la una. Bótame. Tragar o escopir?